Passants de la guerra. I molts pues, no menjaven pa. I nosaltres, gràcies a Déu, vam menjar per sempre. Pastaven avui i el pa el traien d'ací 10 dies. Per què? Perquè se'l menjara menys. Això, el pa se'l menjaven sempre sec als masos. Quan més la farina més fina fem, menys producció fem, li tinc que llevar al dosificador. Lo que antes diem de l'ajudant. Això és l'ajudant, este palo. Per què se diu l'ajudant? Molt fàcil. Perquè així una persona sola pot carregar la farina. Això és la paleta de carregar. La farina, això és el sedàs que se passava tota la farina per fer el pa, que se quedava molt fi. Això són el que són les talegues. Ara veurem Eixa és una mola espanyola o catalana i aquesta és una mola francesa. La diferència que hi ha? Que aquella al picador tenia que ser molt bo per fer aquestes regates perquè no ballara i perquè només se li podien posar unes planxetes als costats. Aquesta, per poder-la equilibrar, té 4 forats en creu i així anem podent-la equilibrar bé. Aquesta mitja creu és el que enganxa baix a un eix i és el que fa rodar la mola. Només roda la de dalt, la de baix és fija. En estos aparatos se fan estas regatetes. Estas regatetes serveixen per moldre i per treure la farina, per a fora. Esperem que mogui, no és Déu. Hombre, se ve desde casa. Antes això no se deia molí Sol Costa, se deia el molí. Perquè així hi havia dos masos. El mas de dalt se deia Sol Costa i el molí. Ara han abreviat i se diu molí Sol Costa i punt. Després l'altre és el molí del Bassot o el molí de la Bassa Redona, l'altre el molí de dalt o el de casa, l'altre el molí del Planet i l'altre el molí de la Roca. En construcció, el molí de la Roca és el més impressionant que hi ha i el més maco. Els molins estan tots construïts entre l'any 1760 i l'any 1798. En aquesta fetge. Menys uno, que no sabem en quina fetge s'ha construït, diuen que hi ha constància, jo no ho he vist, però que hi ha constància a l'Ajuntament que pagava impostos l'any 1320. S'ha fet 2 ampliacions, també s'ha cremat 2 vegades en guerres. Aquesta foto està feta en l'any 1896. I això seria tota la família de que hi havia els molins. Verdaderament pensem que això és el meu rebisabuelo i eixe és el germà. Perquè aquests molins es va fer el que diuen una senyoreta de Grau, la senyoreta de Grau, i vivien en Tortosa. I després aquests molins es va comprar el meu tatarabuelo i el germà, el 5. I ara n'hi ha un de l'Ajuntament, que este era del meu tatarabuelo, que l'ha comprat, i els altres 4, un era de ma abuela i els altres 4 es va comprar ma abuela. 4 són de la meva propietat. Els dares, on estan els dares? Ai, pues tenia que ser els dares i m'he colat. Ja t'estan passant dares. Eixa pensem que és la nostra abuela, perquè tinc una altra foto i està xicoteta ella. Estos molins, com no n'hi havia aigua, però no n'hi havia massa, el que passa és que en la mateixa energia o en la mateixa aigua se molia 5 vegades. L'aigua passava, o l'energia passava de molí en molí, perquè els molins no gasten aigua, només la utilitzen. Hasta sí que aplegava i se tirava al riu del camí. Però molts molins la tiraven al riu i l'altre molí la tornava a agarrar del mateix riu i això. L'abuela ja és abuela, no sé què diu. Això són les lletres que totes les talegues estan marcades en la lletra del primer apellido, la primera lletra del nom, la primera lletra del primer apellido i la primera lletra del segon apellido. Així no sabien de qui eren les talegues. Lo de la Guàrdia Civil, perquè així quan va passar la guerra no deixaven moldre, perquè com hi havia el blat i
el requisaven i pa blanc no se'n podia menjar, se tenia que menjar pa, tenia que mesclar panís o ordi, perquè el pa fos negre, més negre, no, pa blanc no se'n podia menjar. Si menjaves pa blanc gastaves el més blat, si no gastaves de les dues coses, i se'n menjava menys perquè era pitjor. Així els peligrosos eren el sindicato del trigo, que és com si fos avui Hacienda. Entonces, això sí que eren els perillosos, perquè això te podien fotre i així feien meravilles, se van fer en aquell temps també. Quan hi ha molta fam, se fan meravilles. Jo baixo per ací i ells es pugen per allà i se fiquen al corral. I si no se les trauen per dalt, però per dalt ha caigut algun camí i ara no me deixen anar perquè són roques i pedres al paese i caía. Y me pega mal y entonces tenía que pagar a contra las rodillas y la abuela. Claro. Dos faenes que no es caligue, però així n'ha sigut. I ara, doncs mira, ho faig. On voleu anar l'altre? Ay, que se le escapen. Més que han de córrer. Ah, molt bé, I abans... I l'escolten, Sí, però són molt bagasses, els animals. Han d'estar dominats i si guarda una dona no se li pot inventar. Quan guarden els homes, porten llenya i guarden i ara. I no du vara ni res, no duen una vara ni... Sí, sempre. Porto una altra perquè me la deixa, però va anar per ahí, pica, fa una miqueta de pasquete, portes un moviment més fort, sí. Ara pastarem, ara veurem com pasten. Per damunt d'allí passa la sèquia. És una sèquia a una altura així ampla. I verdaderament no se'n va quasi gens. Està perfecta. I això és un arc. Això, ahí està, dins està una era per batre. Vinga, un pont d'homes. Ahir me les vaig deixar de dalt. Vam estar totes allí, totes juntetes, que jo no vaig anar. Quan no vaig anar, no vaig cridar que no però... Jo pujo totes aquelles cascarrasquetes d'allà dalt que no se veuen. El recte allà dalt. Allí pujo.
Ara, encara no. No, avui no, però que pujo algun dia. Ah, sí. O sigui, allà dalt no hi ha un trosset. Ara no, ja no sol pujar. Poc. Però antes, tots els dies, mira, tots. I dalt hi ha una lloma, les havia allí i tener cap a casa. Sí, baixaven. Però si les aves, i quan arriben a casa, no sé, ja saben ells quan han de baixar. Ja és el viatge. Ai, no. Y esta misma Rory. Una abuela. De cuerpo entero. Le tacarem la portera. I vaig venir-me corrent. Sempre així, i baixarem pel corral, llevant. Així les fan molts dies i les deixem així i quan és hora de soltar-les, les soltem. Claro. Saben totes les carrasques que tenen millors. Ah, sí? Sí. Deixem fer matança. Deixem fer matança i es porten al matadero. Però només el tenen obert 3 mesos. Tu has viscut a soles així, me diu la teua nora. Pues bueno, quan va faltar el meu home, me vaig quedar soletes. I qui busques? A qui busques? Pues aguantar. Les ovelles no s'han d'acabar, Fernando, que això pararem al paro. Pararem al paro. Al paro? Ells estaven allà i pararien al paro. I no això no ho han d'acabar. I pues l'abuela què has de fer? Pues aguardar. I aguardar les ovelles. Jo soletes. Però no tens El temor. Pau no volia anar, ningú. Al paro. Molt bé. I no van parar al paro, pues bé, millor. Però així no. Però jo a soletes i mira, però no me va agarrar allò de temor. Pues tancaven les portes, protet, i me gitava i dormia i ja està. I l'altre dia de matí a rear. Claro. Feina tenies així, també. Claro. Tota la que volia fer. O més. Mare de Déu. I m'ho vaig aguantar ja.